Hola, Arbequins! Good evening, Europe! Ens hem reunit el Sergi i jo per parlar sobre la final d'Eurovisió que es va disputar aquest dia 12 de maig i parlarem sobre quines han sigut les nostres opinions i les actuacions que més ens han agradat, no, Sergi? Sí, perquè encara estem en depressió post-Eurovisió, no hem superat que s'hagi acabat i que haguem d'esperar un any fins a tornar a tenir-ho, sí. Així que hem d'allargar una miqueta aquesta ressaca eurovisiva comentant què ens va semblar. I començarem. Fent el nostre top 3, no? Hem fet un top 3 sobre les millors actuacions i donarem les nostres opinions del que ens han semblat. No sabem qui ha escollit l'altre, no, no com a top 3. No, estic molt nerviós, a veure què tal. Jo crec que no ho coincidirem perquè he escollit algunes una mica estranyes. No. Jo, bueno, jo també, però bueno. En el meu top 3 he sigut molt poc original i he escollit la cançó de Fuego, de Xipre, de la Helene Fureira. En primer lloc, pel gran treball de coreografia, que va ser espectacular, com es movia la cantant i les ballarines. Després, pel bon rotllo que transmetia, vull dir... És que sabia. Hi havia poques cançons en aquest festival realment tan animades. I després, en tercer lloc, perquè han tingut molt en compte Espanya, han fet una versió en castellà, i quan va conèixer els resultats va dir moltes gràcies en castellà per agrair a tot el públic espanyol que l'hem votada. Jo puc dir una cosa? A veure. A veure, mira, jo tenia aquí la llista del top 3, però vaig tenir els comentaris de les actuacions que no estaven dins del meu top 3, i entre aquestes estava la de Fuego. Espanya ha demostrat que no portem bon talent, potser en aquest sentit, bon talent en el sentit de que no portem bones propostes, però és que tampoc donem bé els punts, perquè vam donar 12 punts a aquesta tia. Ho sento, aquesta tia era una imitació a la Beyoncé. I això ho dic home, jo. No. Després tinc aquí posat, no arriba Beyoncé. Aquesta noia no arriba a Beyoncé. Però tampoc ho intenta. Que els passos que aquesta noia fa són iguals que els de la Beyoncé en un concert, el vestit i tot era el mateix. No estic dient que l'actuació sigui dolenta ni molt menys, la noia ho ha fet molt bé. El teu vale, top mira, 3? El meu top 3, estic molt orgullós d'aquesta cosa que he posat. Moldàvia! Home! La de home. My Lucky Day! És el meu número 2. Ah, que fort, he decidit! Que fort, doncs ja la tinc al top 3, perquè mira... Per què? Perquè tinc la segona m'agrada més. No, sí, sí, però... Està clar. A mi em va agradar molt, perquè quan la vaig mirar, la gent al cine, perquè vas anar al cinema a veure-ho, la gent al cine estava com, ai, no veu, i ara estava superdivertida, era com un joc de tres, jo vaig entendre que era com una infidelitat, no? Mm-hmm. Un s'anava amunt, un altre, i l'obertura de portes, després he vist per internet, el backstage, com es vivia per darrere, i és supercuriós, vull dir, porta una feina de cantar, ballar, obrir portes, trencar portes, posar peus, treure peus, crec que anaven a sobre guapíssims vestits, sí. I era la combinació entre nois i noies, em va agradar molt aquell grup. I a més, jo crec, jo també l'he agafat per l'humor de la lletra i de l'actuació, per la teatralitat de la performance, que gent l'ha criticat, però jo penso que també s'ha de donar espectacle, no només amb la cançó, sinó també amb el que es veu, i també per el gran treball de la posada en escena que hem vist en el making of que han penjat, i a més, veient anteriors actuacions que havien fet, havien treballat diferents opcions de posada en escena amb miralls i una altra aquesta amb els calaixos, i jo crec que és un gran exemple de com altres països han preparat la posada en escena a diferència d'Espanya, que ha sigut bastant sucillo, no? Tu m'has dit que el 2, quin ha sigut? El meu 2 era aquest, Moldàvia, Moldàvia. El teu segon. És un noi que ja va concursar a Eurovisió i que es diu Alexander Rybak, This Is How You Write a Song. Doncs em va agradar molt perquè van dir que era una cançó que havia escrit pels seus fans perquè tots li deien com s'havia d'escriure una cançó i va dir, doncs me voy a Eurovisió amb aquesta cançó. No apuntava molt per aquest tio perquè el 2009 ja va guanyar. Sí. Per això li va tenir el top 2. I ja es veia que no anava guanyant un altre cop. Al principi vaig pensar, com semblava un PowerPoint. Perquè sortia amb els efectes aquells, amb una bombilla, vaig pensar, com estigui tot el rato amb això... Ens agraden les bombilles, també. Però va, després es va aixecar, va sortir amb el violí... I té ritme. Una de les coses que més m'agraden d'aquest noi és que han sabut adaptar molt bé el videoclip a la posada en escena final. Sí. Perquè els gràfics són els mateixos, i també és una cosa a mirar. Doncs anem al top 1, no? El top 1, quines ganes. Si en el moment de les votacions, el dissabte, hagués tingut el mòbil disponible, que no va poder ser perquè se'm va acabar la bateria... Ja! Yeah! En aquell moment hagués votat a Moldàvia. Però ara l'he posat en el número 2, perquè crec que realment qui tindria que haver guanyat és Dinamarca, amb la cançó de Higher Ground, de Rasmussen, que era la del Viking Pacífic, no? Per què?
M'estàs vacil·lant? No. En primer lloc, va ser l'única cançó de les 26 que em va posar els pèls de punta en escoltar-la. Perquè volies que s'acabés, Sergi, no, era no, horrorosa. No, no, no. Si el Risto Mejide, a Factor X, diu que una cançó bona és quan se't posen els pèls de punta, doncs escolta'm. 12 punts per Dinamarca. Era una història molt maca sobre pau, pacifisme, el diàleg i la no violència, i ho adaptaven molt bé amb aquest simbolisme nòrdic dels vikings. Després donaven una èpica amb aquests tons greus, els coros, al fons, les banderes blanques, i també l'actuació, tot i que era bastant sòbria, amb alguns efectes així com la neu i també les banderes grans, crec que va quedar bastant lluïda, i són els més guanyadors, Dinamarca. Bé. No estàs d'acord? Gens ni mica. Fas el que vols, no? Però pensava que anaves a escollir alguna altra actuació més, potser més, les més comentades a Twitter, però no, m'ha agradat que hagis escollit una actuació que tampoc s'han fixat tant en aquesta actuació. No em guio pel postureo, jo em guio no, perquè jo hagués votat. Per això, home, per això, perquè a Oli d'Oliva som crítics de la cultura mediàtica. Exacte. I tenim el I nostre propi criteri. I valorem el que veiem i amb les nostres opinions i els nostres criteris. Encara que els amics d'Eurovisió ens vagin de negar anar com a premsa, nosaltres valorem segons el nostre propi criteri, evidentment. Exacte. Aquesta, a veure, em vaig avorrir una mica perquè era tot molt negre, a mi ja saps que m'agrada el colorit i tal. I vaig escollir una cançó que m'agrada molt, perquè a vegades diuen más vale solo que mal acompañado, no? Doncs a mi em va agradar el noi d'Àustria, que es deia César, va pensar, César Brandon? No, que ja va guanyar Got Talent, no. Era el César Samson, que es diu Nobody But You. I no va fer poemes. No, no va fer poemes. Lisbon, how you doing? Oh, hey. Oh. Lord, I'm gonna bring you back tonight. Hey, hey. So am I. És una actuació, Sergi, que no sé com no em va poder agradar. Quan ja veus micro per aquí, dius, hi haurà espectacle. Perquè vol dir que les mans pot moure-les i tot. El fet de que fos només un noi em va agradar molt, perquè a vegades portem 8.000 persones i és com si no hi hagués ningú. Se m'han posat els pes de punta, veus? A mi no se m'ha posat els de vikingos. La samarreta era original, també. Saps el que em va recordar molt l'estil d'actuació? El de Heroes. Clar, on el de Heroes tenia la part gràfica, sí, amb allò... Tot. Més així, visual. No sé, em vaig emocionar i el noi amb els... fins i tot tenia els ulls així com de vidre. Jo a Àustria me l'he apuntat en un apartat que m'he posat. Actuacions que em van agradar la part visual no es van conformar amb utilitzar l'escenari que els hi donaven des de Lisboa, sinó que van portar-se la seva pròpia escenografia per una cosa molt important, que no és intentar que llueixi més el visual que la part musical, però és intentar diferenciar-se perquè hi ha 26 cançons i la gent, sobretot si estàs en posicions inicials com ens va tocar, la gent s'oblida. I en canvi ens en recordem tots de la nau espacial d'Àustria. Tampoc entenc perquè semblava una nau espacial, si vols que et digui la veritat, ja, però estava guai. Era com un platillo volador, no? Sí. Finlàndia, que tot i que l'escenografia no era cap meravella, van jugar molt bé amb la realització i tenien canvis de càmera molt ràpids. Després Ucrània, amb el vampir ucraïnès, que el piano també s'incendiava, i tot i que hem vist coses semblants amb pianos o altres anys, també és original i és una cosa que crida l'atenció. I després Suècia, que amb les barres de neó sembla que fos un videoclip. Si parlem de part visual, Moldòvia i Suècia s'emporten la palma d'or. Perquè no estem fent ràdio, estem fent televisió. Estem fent i també s'ha de veure. Però estem en un concurs de cantar i de música, i no tan visual, no tan visual. República Txeca, el Mikola Josef, Lie to Me, aquell noi que anava amb les ulleres de pasta, amb la motxilleta. I aquest noi, aquí tinc l'oportunitat, Starbucks. Aquest noi s'ha d'anar a Starbucks a ballar una estona. Perquè aquell noi no pintava res, eh? Se la va jugar fent el salt mortal, eh? Que sabia... Sí, que va pensar, caure. I no cau. Aquest noi volia guanyar més per ell mateix, físicament. Potser hi ha molts arbequins, enamorats d'aquest noi. Sí, no segur, perquè la gent diu, ai, que xico vas guapo, votamos a República. Però mira, República Txeca em va unir molt amb el noi que va venir després, que era Suècia, que és el noi de les barres del Neon. Sí, Benjamin, a veure, és espectacular. Home. Caminant allà. Ah. Pa. Ah. A veure, allò sembla un passe de modelo. Jo dic que... Com ho feia? Ah. Soy yo en el espejo mirant-se tot el rato, que sí que és molt guapo, ja està, no cal que ens ensenyis a tota Europa. Sí. Després ja que he apuntat, aquesta li tinc molt carinyo, que és la Suri de Strom, de UK. Va dissimular-ho tan bé, només que sí que al principi ja vaig pensar, ai, que lenta que és això, però just quan li va pujar l'individu aquell a l'escenari, la tia va fer una actuació impecable. Penso,
penso, ostres, la gent també que maleducada pujant enmig d'una actuació, sí, però... amb els nervis que deuen haver, perquè deuen haver uns nervis. Bueno, jo no m'ho puc ni imaginar, però deus haver tenir uns nervis perquè després et pugi algú i et tregui el micròfon. Que també, amb aquest orgull britànic, no? Va decidir que no volia repetir l'actuació. Però jo vaig trobar molt bé, vaig trobar molt bé. I van decidir, no, hem fet l'actuació, hem quedat contents i que sigui el que Déu vulgui. Vaig trobar molt bé. Nosaltres, el 2010, amb Daniel Diges, ens va passar el mateix... I no li van treure el micròfon. No van sortir micròfon. Per darrere a fer així. I nosaltres sí que vam repetir. La Suri també ha estat molt temptat de posar-la, però penso que ara li hem agafat carinyo perquè li va passar aquest no, problema espontani. No, a mi em va agradar l'actuació, la vaig veure molt dolça, ella. Abans que sortís espontani m'estava avorrint. I de fet, quan va sortir l'espontani... M'estimava saber. No. Abans de veure que era un espontani, vaig pensar, home, ja era hora que sortissin els ballarins. Jo pensava... I no eren ballarins. Pensava que era un rapero. Vaig pensar, mira, té un rapero a l'escenari. Pensava que formava part de tot. Jo vaig pensar, quan va saltar l'espontani, ja l'hemos liado, perquè la realització està robotitzada i va punxant les càmeres soles. Vull dir que en el minut o tres, si havia d'estar la càmera enfocant a la Suri i al senyor Indy cridant, doncs enfoquen al senyor Indy. No. I no ens hem apuntat a Israel, que és la que va guanyar. Jo, sincerament, jo quan estava veient que estaven fent les votacions, que és el més divertit d'Eurovisió... A veure, jo tenia com a preferit... també s'ha dedicat a les dades que agafaven. Jo penso, però no tenia ningú normal. Va sortir com un tio ja molt gore, no? Ja... Sí, que era com un monstre, no? Una cosa així rara. Després va sortir amb un monstre, amb una mascareta. Que són cantants dels seus països, vull dir, que són gent coneguda i tal, però... Després hi havia una, no me'n recordo... Hem de portar la pringada, nosaltres, un dia. La sí. Segona pringada, donar els vots. Jo pensava que anaven a sortir els Javis, però no, els Javis estaven allà entre el públic. No, no, i mi. Bueno, en resum, em va agradar molt la de Toy. Però jo saps per què crec que em va agradar. Perquè ja l'havien vist molt. Sí. Però se li va donar molt bombo per Twitter i totes aquestes coses. Però m'agradava el missatge que portava darrere. Sí. Que m'agradi perquè va patir bullying i aquestes coses. No, sinó perquè m'agradava el significat que tenia. És com la recepta mestra per caure bé a la gent, no? Tenir com sí. Un element de que vagis tenint una infància dura, que la gent et critiqui... Però és una noia... I ara que la gent et vol donar la victòria com el Salvador Sobral. Va caure bé a la gent perquè patia una malaltia. Doncs aquesta noia també la votem per reconfortar-li i tenir com una certa victòria poètica. Parlàvem també d'Israel i jo crec que no podem ser objectius ni amb Israel perquè era la favorita des del principi. Exacte, per això l'he posat al top. I ja ens la miràvem amb certa estima, i aleshores no podem ser objectius amb ella, tot i que també ha sortit ara com una controvèrsia política i tal, que tampoc entrarem a comentar-la, sí. Però també hi ha gent que l'ha criticat, i tampoc podem ser objectius amb Espanya perquè és la nostra actuació, el Maya. Nunca llegué a imaginar que viajar a la luna sería real. Siento que bailo por primera vez. Tema vestimenta, dic que em critica, guapíssims, tots dos espectaculars. I jo crec que era una burda imitació del Salvador Sobral. Ah, sí, mira, va dir una Nerea, que l'altre la van acuchillar, liar la Pardo, a la Sexta, va dir que ella... El Manel Navarro va cantar tu canción i va tornar a fer un gai. Que tensió. No, espera. Espera, que aquí no ai, ai. Jo ho sento molt. S'ho ha pres amb molt d'humor. Era opció, perquè si no... Ja sabem que no tindrem mai de convidat, aquí ja bloqueados. Ja, però no, des d'aquí li enviem una salutació, si vol venir un dia. Ja, però comentant tema de Maya i això, potser volíem seguir una mica la idea de l'any passat, d'una balada. També t'haig de dir la cosa, la gent deia, hubiese funcionado mejor lo malo, no. Si hagués importat lo malo, que haguéssim dit, hubiese funcionado más tu canción. Els espanyols, nosaltres, sabem quina relació hi ha entre els dos. Però clar, fora d'Europa això no s'entén. Han de guanyar molt. Poc efecte visual, poca cosa, perquè van confiar molt en les seves veus. Que eren espectaculars? Sí, però potser es van arriscar massa, faltaria alguna cosa. Sí, mira. Jo almenys, mira, una bengalita. No sé, unes bengales estava, o alguna cosa. Estava preparat algun efecte de pirotècnia, però no... Però es veu que no es va... Van millorar la posició de l'any passat, que vam quedar 3 últims. 3 punts, tampoc és que... Bueno, no. Poc a poc. Però continua sent fluixa, sobretot comparant-la amb les altres que hem comentat abans, que visualment van ser espectaculars. Pel que fa a la música, vocalment van estar molt bé, tot i que l'Alfred se'l veia més nerviós que la Maya, sí. Perquè la Maya se la veia somrient, mirant-lo amb cara d'enamorada, i en canvi ell tenia com cara de nervis. Sí, l'Alfred va cantar estrany. Des que va fer la cançó de Salvador Sobral, Operación Triunfo, jo l'escolto amb la veu de Salvador Sobral, sí. Ara. És com si l'imités. Bueno, fa aquells girs estranys. Sí, també no sé. Estem molt acostumats a veure el somriure, i els primers minuts de l'actuació se'l veia... Sí, molt tens, molt tens.
Home, jo també ho entenc. L'escenari d'aquest any d'Eurovision crec que ha sigut dels pitjors. Sí. No sé si tu has vist Eurovision. Era el Meo Arena, si no me confonc, a Portugal. És un estadi molt petit. Lluïa molt poc l'escenari. Per què ens hem de condicionar per l'escenari? Podem portar la nostra pròpia escenografia com altres països. Aquest any era com molt pla. Se li podia treure poc. I a sobre la nostra actuació, que era potser una mica senzilla, en aquell escenari lluïa molt poc. La posició de les càmeres no va afavorir, perquè no hi havia cap tir de càmera que pogués veure les mirades entre els dos. El que no podia ser és quan... Siento que va... Una càmera de 10 metres. Teníem que estar a prop d'ells per veure-li les cares. Aquí l'equip de Portugal suposo que tampoc va jugar molt al nostre favor. A mi el que em va faltar va ser petó final. Si estem parlant d'una història d'amor i sabem que la gent quan vota té molt en compte els crushes i està obsessionada amb les relacions d'amor, penso que potser un petó final, 1, hagués esclarit que realment són parella de veritat, i 2, hagués emocionat a molta gent jove que està votant i que per l'impuls votaria a Espanya per SMS. A mi em sorprèn perquè de les gales d'Operación Triunfo sempre petó, i a vegades fins i tot a mi se'm feia cansat, dic, no cal petó. Però penso, que estrany que Eurovision, que és quan potser tindria més significat el petó, no se'l donessin. I de fet els estaven enfocant esperant el petó i no va arribar. Sí, jo vaig veure que la Maya, bueno, vaig intuir que li deia com gràcies, una abraçada i un petó a la galta, sí, però vaig pensar, ai, que estrany. Juga un poc a explotar la seva relació. Home, no, però potser és el que busquen, sí, no volen que la seva... No hauria de ser el protagonista de la seva carrera professional, però sí que podria però potser van optar a dir, mireu, jo Eurovision nosaltres venim per les veus, no pel que s'ha format. Sí, però és que un abrazo le doy a mi hermano que no tengo. Saps què et vull dir? El ninot. El ninot. Hi ha més petons en un emoji que a l'actuació d'Espanya. Als minuts inicials, quan feien tota aquesta presentació, rotllo Jocs Olímpics amb les banderes i els cantants passant pels països, crec que els hi va faltar relacionar-se amb el públic. A l'Àfrica i la Maia. Perquè, per exemple, el d'Àustria o el de República Txeca, veus aquells vídeos i s'apropen al públic, donen la mà, van xocant esos cinco, i en canvi Alfred i Amaya els hi va penalitzar anar agafats de la mà perquè anava pel carril central i no van poder empatitzar amb el públic i potser això també va afectar. Sí, no, amb això sí que et dono la raó, potser. Jo també penso. Estaven més tallats. Són molt joves. La Maia, per exemple, té la nostra edat. Que clar, aquesta no és clar que s'ha posat escenaris, però puja un escenari... Jo crec que també els dos són molt tímids. Ell més que ella també, però perquè ella és molt natural. Tampoc crec que això fos un dels punts més importants, que està molt bé comentar-ho, però penso, bueno, potser... Tampoc estem criticant ni a la... Que des d'aquí, primer de tot, va ser una actuació i, vull dir, ens va agradar moltíssim. A mi personalment em va agradar molt. Crec que va ser un... Per fi portem, bueno, vaig pensar, hòstia, per fi portem alguna cosa a Eurovision d'aquests últims anys que dius, hòstia, no, val la pena, eh? Vull dir, em sento molt orgullós de l'actuació que s'ha fet, eh? No, que nosaltres tenim una relació excel·lent amb Televisió Espanyola, ens agradaria també tenir una relació excel·lent amb Just Music, si arriba a ser el moment. Només que si ens posem a criticar, doncs tothom té la seva opinió. Hi ha coses a millorar. Ara, va ser una actuació molt millor que la d'altres anys i totalment, això és indiscutible. Tinet Rovira, el director de Just Music, va rebre moltes crítiques, sí, se'l va cridar molt també, per internet. La gent per Twitter a vegades també. Molt maleducada. Sí. Cada... La gent a darrere d'un user o d'un webecito d'aquells s'atreveix a dir a tot, no? I és veritat. Ara ja no són nous, ara és una persona grisa. Ah, bueno, però jo soc més antic. A vegades la gent no sap realment la dificultat. La gent pensa que és... No hi ha pirotècnia. No, no és tan senzill. Realment a darrere hi ha gent que treballa amb... Bueno, com s'ha de planificar, i han dit... És a dir, és molt difícil. Després vaig veure comentaris també cap a la Noemi Galera, de esto que entelo... La gent que es fica, és que vivim en un país molt gelós, eh? Que realment també ens agradaria saber quines dificultats va tenir la delegació espanyola a Eurovisió. I escolta, si al Tinet Rovira li arriba aquest vídeo i algun dia anem a les oficines de Just Music i podem comentar una miqueta com va ser el making of d'aquesta actuació, nosaltres encantats, i així també podem entendre millor el que estem comentant. Però hem de dir... I aquí ho diré, Sergi, si em permets. A veure. No tinc apuntat perquè això no cal dir-ho, perquè això és una cosa que té que quedar al cor. Les millors actuacions que han passat per Eurovisió. No, hombre, no, a la merda, aquesta no. Dancing in the Rain. Quina sorpresa! Lorenzo. Que raro, no? Que raro. I Pastora Soler, que està comprovat que han sigut les que han quedat millors. Crec que hauria de tornar, i ara t'ho dic en sèrio, Chiquili 4. Y el chiqui chiqui se baila así. Uno, el breaking down. Cruzadito. 3, el maquillazo. 4, el robocó. Ai, per favor, Perdona. Estem fent televisió i estem fent espectacle. Chiquili 4 va ser que millor audiència va donar a Eurovisió després d'Alfred i Amaya. I a mi m'agradaria molt fer un retorno de Chiquili 4, potser dintre de 10 anys, o quan es complissin... Quan es complís una xifra rodona, des de que va participar, que expliqui amb una cançó que ha fet ara a la seva vida, en aquest temps. Pot tornar a portar el Chiquili 4? És que donarem una imatge... No estic dient, que de tenir por al ridícul ni res, perquè ja veus tu. Sempre...
ens caracteritzem per, mira, los españoles, los divertidos, los que vienen... Tu sabies la quantitat d'eurofans que hi havia aquell dia a l'estadi on es va realitzar Eurovisió l'any del Xiquilicuate? Que estaven tots criticant. Però perquè a la gent li agrada també l'eurodrama. Tenim un humor diferent. A la gent li agrada l'eurodrama. Jo soc partidari que no torni. Rul Lorenzo el año que viene. Aquesta sí que pot tornar, no? I el Xiqui Home, Xiqui no. I tant. Aquesta té talent, l'altra no. Jo voldria fer el ball de Moldòvia. Hosti, és difícil, has de tenir molta coordinació, jo no m'atreveixo. I el ball de Xipre. Jo vull ser el quart membre de Do Re Dos i ballar amb la Elena Forera. Però això te'n vas a acusar de la Beyoncé i ho fas. Que ja tens la Beyoncé, la reina. La Beyoncé em deixarà pujar a l'escenari, tu creus? Sí. Porta una pancarta, llavors. Em quedaria potser amb aquests dos. Amb el César, que és el d'Àustria, i amb l'Alexander, que és el de Noruega. Però sobretot amb el de Noruega, per ballar allà al darrere. Quedaria estrany i potser amb la Maya d'Alfred. No, però són ells dos. Quedaria... Aguanta bé la sèrie. Aguanta bé la d'allà. Amb pocs focos que hi havia, potser jo també podria fer una mica de foco, no? Portem el de la Bella i la Bèstia, no? El candelabro. Estic molt content, Sergi. O sigui, crec que hem coincidit bastant amb aquest top. Jo no m'esperava que es coïssis molt. Jo tampoc. No? No, no sé. Doncs em va agradar moltíssim. Comentarem més Eurovisió l'any que ve, eh? Sí, l'any que ve parlarem i potser podrem fer algun directe, no? Sí. Jo estic buscant ja curiositats d'Eurovisió per fer un vídeo. Una pena que no vingui aquí. Ens pilla lluny, eh? Ens pillava ens millor pilla de lluny, exacte. Jo penso, per un any que ho teníem aquí costat. I ja està. Tens algun vídeo? No, jo ja... No, jo també. Doncs aquesta setmana a Oli d'Oliva tenim un unboxing, sí, no? Sí, unboxing de música. Rul Lorenzo Love Oli. Que estrany. Que raro que tinguem Rul Lorenzo. No, però és que la bona música s'ha de promocionar. Ja, doncs tampoc us ho perdeu. I fins l'any que ve, un altre... Els fans Eurovisió, sí, que ens estan mirant els eurofans. O Euro, sí, no? O Euro Oliva. Sí, podríem dir-ho així. Algo així. Que vagi molt bé. Fins aviat.